Antonio de Viñeta Rosa, soy regidor del Ayuntamiento de Villanueva de Castelló, porte el área de Hacienda, de Educación y de Deporte. Como representante del Ayuntamiento, estoy muy integrado en todos los centros educativos de la localidad y veo una serie de problemas importantes. Democracia sí que n'hi ha a nivel nacional en la escuela, pero entendemos que no la suficiente para el siglo XXI. La democracia en las escuelas, evidentemente, habría de marcar una línea entre lo que es el pur formalismo y lo que es la participación activa de xiquets, de pares y del profesorat y del personal que no es docent en todo lo que es el proyecto educativo del centro. Y sobre todo en el seu entorn més immediat, que es la localidad donde está ese centro educativo. ¿Quins motius adduïm per a aquestes qüestions? El primer motiu poden ser les lleis orgàniques que han format el sistema educatiu espanyol, que han tingut més un contingut ideològic proposat pels partits majoritaris que han governat l'estat espanyol. Tenim clar que el sistema d'ensenyament té que ser igualitari i gratuït, buscant un objectiu principal i que no li entrebanque el component ideològic, que això sempre és motiu de descontent social. Un altre aspecte podria ser que no hi ha suficient participació de les famílies en l'escola, perquè tinguem en compte que a un xiquet l'educa la família, l'escola i el contingut de la llei orgànica de torn. La família ha d'estar molt, molt, molt vinculada a l'escola, de manera directa, participant en les activitats que pugui fer el centre, o de manera indirecta, en casa, controlant a l'alumne, al xiquet, fent-lo llegir, fent-lo participar en totes les activitats extraescolars que ells tenen capacitat de fer, és bàsic. Els problemes importants que veig és que els pares no s'acaben d'implicar en l'educació dels seus fills. Motiu? Pues no sabem. Se convoquen, jo he sigut president de l'AMPA, del Col·legi Hernández, com a regidor d'Educació estic en tots els, pràcticament en tots els consells escolars i entre tots els col·legis, i cada convocatòria que fan de les AMPES veig que és molt poca gent la que n'hi ha. Molt poca gent, i d'aquesta poca gent que n'hi ha, el 99,9% són mares. Vol dir que els pares no estan implicats o que els pares deixen aquesta educació a les mares? Doncs jo crec que no, perquè és una responsabilitat de tots del matrimoni perquè s'impliquen en l'educació. No deixar-li la responsabilitat al centre, que no és el seu, és una de les seues missions, però la responsabilitat important per educar els fills és la dels pares. Podríem fer primer, constituir una assemblea, no un consell local legal, sinó una assemblea d'alumnes, pares i mestres i personal no docent. Una assemblea. Ahí pot assistir tot el món, perquè seria l'òrgan sobirà per a debatre el projecte educatiu del centre. Després, en aquesta assemblea, una persona un vot. I en aquesta assemblea hi hauria que anar a buscar fórmules de consens majoritari. Si de l'assemblea de xiquets, pares, professorat i personal no docent ixen grups de treball o representació d'aquesta assemblea, aquests càrrecs haurien de ser rotatoris. I la democràcia implica renovació constant de persones i oxigenar els mecanismes de decisió. L'equip directiu, crec, per la meva experiència, ha de saber traure el bo que té cada professor, el bo que té cada família, saber posar damunt de la taula les peculiaritats de la diversitat que té en el seu centre i no tallar les iniciatives que cada professor pugui atendre. Un altre punt que considerem bàsic és que els consells escolars no han funcionat amb l'eficàcia desitjable. Els pares i les mares tenen que col·laborar més en els equips directius, ja que entenguem que aquests equips directius han sigut massa dèbils en el sistema educatiu espanyol. Una societat democràtica no pot avançar si no treballa molt, molt la mediació. La mediació és un sistema de resoldre conflictes que els països nòrdics i els anglosaxons a nivell judicial van molt més avançats que els països llatins. I per tant, jo crec que l'escola hauria de crear una oficina de mediació entre professors i alumnat. La societat el que necessita és molta participació. No ens podem tancar en processos polítics, en processos
electoralista, sinó que hem de saber que l'escola és el que va formar el ciutadà i el que va permetre a la ciutadania tirar endavant la situació econòmica en què estem. El fracàs o l'abandono escolar que hi havia antes de la obligatòria era de cada quadre un xiquet abandonava l'educació obligatòria. De qui torna a ser responsable d'això? Del sistema educatiu, dels pares, dels centres? Pues jo crec que és un problema de tots que hauríem d'afrontar i hauríem d'analitzar-ho poquet a poquet, però pues, que és un problema grave, perquè quan menys cultura tinguin tots els xiquets del futur, el lloc de treball, el problema és d'aconseguir un lloc de treball digne i qualificat, va ser més difícil. Per tant, l'única manera de ser democràtics realment és vivint la democràcia. Quan te sentes en ta casa i les decisions de la família es prenen democràticament, quan estàs en l'escola, quan estàs en la teva comunitat de veïns en la finca, quan estàs en la falla i quan vius cada dia el fet de l'escolarització. Hasta que no s'entenga que els governs de torn entenguin que fa falta un pacte nacional consensuat per a qualsevol llei d'educació, hi ha alternativa per a millorar democràticament. Però avui la situació que tenim a Espanya passa per reiniciar el país en tots els seus àmbits. A pesar de tot això, nosaltres entenguem que sí que n'hi ha opció per a l'optimisme en quant al futur.